Bona tarda, Carles. Directament des de Manresa, Lucía Caram ve aquí avui al Teatre Zorrilla a fer una conferència, Constructors de la Pau en temps de la guerra. Avui parlarem amb la mateixa Lucía Caram. Bona tarda. Molt bona tarda. Just avui que fa més de 2 anys de la guerra d'Ucraïna, més de 5 anys de la guerra de Gaza. Com es construeix pau ara que em fa falta molta? Bé, jo crec que el fet d'haver recordat l'inici d'aquesta invasió a gran escala de Rússia, o sigui, el que diuen alguns creuen que és l'inici de la guerra va començar el 2014, i veiem que el món s'està espatllant per tot arreu, hi ha 35 conflictes mundials, el drama de lo que més escolten és Palestina, Gaza, Israel, i aquests 2 anys d'Ucraïna, no? L'única manera de construir la pau, sense dubte, és creant espais de diàleg i de trobada. La resposta no serà una resposta militar, tot i que Ucraïna té dret a defensar-se. És un país que en aquest moment, podem dir, com rediu el pare Pap francès, està sent martiritzat. És un país que té dret a la legítima defensa i és un país que molts països estan dient que l'estan donant suport, però en realitat no l'estan donant el que necessita tampoc per defensar-se. Jo crec que és el moment de fer una reflexió perquè hi ha moltes víctimes, moltíssima gent està morint, i realment això és un genocidi i hem de buscar alguna manera de parar-lo perquè això és el fracàs de la humanitat. A la guerra tots perdem. Potser l'únic que guanyen és els que fan el negoci de les armes, però aquí tots perdem. I Ucraïna ja ha perdut una generació i Ucraïna té també una generació de joves mutilats i quan acabi la guerra, que tant de bo sigui aviat, l'odi haurà quedat allà perquè la característica d'aquesta guerra és la crueldat. Possiblement sigui la característica de les guerres d'aquest segle. Estem veient com s'està diezmant a la població de Gaza, però estem veient, o ja no ho veiem tant perquè les notícies no ho ensenyen, el que està passant a Ucraïna. Cada dia hi ha atacs a la població civil i són milers i milers de nens que queden orfes, dones que queden viudes, joves que queden mutilats. Del 40% dels ferits moren per manca d'assistència. Envien 40 persones al front i tornen 10. I de les 10 que tornen, 4 estan ferides. Això és un drama. Deies tu que una de les solucions creant espais de debat, com en fareu avui amb la conferència, una mica, què veuran, què escoltaran els badalonins avui? Jo el que vull explicar és la meva experiència en la guerra i com la guerra és el fracàs de la humanitat. El gran repte és com podem construir la pau al quilòmetre zero. A vegades hem arribat a grans conflictes perquè a temps no hem sabut parar-los, no? Això és el fracàs de la democràcia, el fracàs de la política, però a vegades no som conscients que primer hem d'agrair la situació en la que estem i hem d'intentar ser tots artesans de la pau des del quilòmetre zero, en les relacions familiars, en les relacions laborals, en les relacions dintre del mateix país. No pot ser que tinguem suficient política, suficient religió, suficient ideologia per odiar-nos, però no per estimar-nos i per construir una societat nova. Per una altra banda, et veiem que ets una figura molt mediàtica, estàs a xarxes socials, a tots els mitjans. Creus que les xarxes són una arma, en aquest cas, bona per fer una mica de ressò de la teva figura i una mica d'un espai a parlar de les notícies com és la guerra d'Ucraïna, que a vegades s'oblida una mica quan ja han passat més de X mesos? A mi les xarxes socials em serveixen per fer present les causes per les que estic lluitant, no? En aquest cas, la causa de la pobresa, perquè estic treballant al quilòmetre zero amb la pobresa, persones sense sostre, persones que no tenen per menjar, i per fer present la guerra d'Ucraïna en aquest cas, no? Per tant, jo penso que per cel, mar, terra, hem d'anar explicant això que hem vist, que ha impactat en el nostre cor, i que és una forma també de despertar a la nostra societat, que jo crec que està en aquest moment vivint sota la globalització de la indiferència, no? Hem de despertar-nos per preguntar-nos amb el que sóc i amb el que tinc què puc fer per millorar una mica el món. Clar, i ara què puc fer per millorar una mica el món? Ara que veiem que els preus dels lloguers pugen, més precarietat, sobretot els joves, a vegades, com que els hi diries a ells que potser no tenen ni per ells, per donar als altres? Jo crec que hem de fer un replantejament, posar sobre la taula la mediocritat dels polítics que tenim. Estan fent polítiques per mantenir-se en el poder i en el càrrec, al preu que sigui, claudicant dels seus principis i oferint eines o el mínim
per poder garantir que tinguin vot, no? Per exemple, quan el govern promet als joves que els donarà un ajut per poder pagar el lloguer i per poder independitzar-se. Els joves no necessiten l'almoina del govern. Els joves necessiten poder tenir accés a un treball digne en el que puguin tenir un sou just i en el que no hi hagi preus abusius en el lloguer dels habitatges, no? Per tant, el que han de fer és treballar no perquè la gent depengui del sistema, sinó perquè la gent pugui exercir la majoria d'edat. Els joves passen absolutament de la política perquè els polítics se'ls han enganyat. S'estan repartint cotes de poder i s'estan repartint o com poden mantenir la poltrona sense importar realment la realitat que està vivint la gent. Com els importarà i seran coherents a el que està passant a Ucraïna, a Palestina i a la resta del món si s'han oblidat del quilòmetre zero i del patiment que tenim? La pobresa augmenta, els joves estan desencantats, l'educació ha fracassat, per tant, ens estem fent aigües per tot arreu i no acaben de despertar. Doncs moltes gràcies, Lucía, i que vagi molt bé la conferència avui. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Doncs a hores d'ara ja haurà començat la conferència, però Lucía Caramà ens convida a seguir tots els passos de la Fundació de Santa Clara de Xarxes Socials en un dia com avui, en una fundació que construeix pau en temps de guerra.